La Comunitat Valenciana guanya 1.000 hectàrees de cultiu d'advocat i kiwi, però perd 1.600 hectàrees de cítrics. Són dades d'un estudi de l'Associació Valenciana d'Agricultors que destaca també que la Valenciana bat el rècord de terres abandonades amb més de 173.000 hectàrees, unes xifres que el sector qualifica de preocupants i demana un full de ruta que garantisca la viabilitat del camp. Els elevats costos de producció de la taronja i els baixos preus que rep l'agricultor són les principals causes de l'abandonament d'este cultiu. 1.600 hectàrees de cítrics es van perdre l'any passat. La falta de rendibilitat ha fet que molts llauradors hagin canviat les taronges pels albocats. Els gastos són molt més importants en els cítrics que en els abocates. Els tractaments fitosanitaris pràcticament en l'abocate no existeixen, entonces és un hàndicap i molt gran. Un miler d'hectàrees d'albocats i kiwis ha guanyat la Comunitat Valenciana este últim any. Això és un 30% més que el 2022. L'estabilitat dels preus que paguen els productors n'és una de les causes. Sempre s'ha mantès el preu, la venda pràcticament està assegurada, cosa que en la taronja, si plou, s'estropea. Però tot i això, el sector agrícola està preocupat perquè la Valenciana lidera la llista de les autonomies que més superfície de camp s'abandona de tot Espanya. L'any passat va sumar quasi 2.300 hectàrees de terres sense cultivar, una dada que la situa en el primer lloc del pòdium, amb prop de 174.000 hectàrees. És verdaderament lamentable la situació de l'agricultura valenciana i que requereix una meditació en profunditat, una fulla de ruta objetiva i unes metes molt clares. Al conjunt d'Espanya es van recuperar 5.400 hectàrees de cultius.